El veredicte és un dels moments més esperats de la Festa Major i aquest any els guanyadors han estat... Els suecs! L'eufòria de la colla ha arribat després de 3 dies de proves i activitats. Tant per part de suats com de guillots han notat un augment de participació de gent als actes programats. I és que després de 4 anys amb aquest format sembla que els veïns de Bellavista comencen a sentir els colors verd i groc. Aquest any hem augmentat molt la participació, sobretot en els actes de competició, que ens ha arribat a sorprendre, i també amb les samarretes. Hem vengut bastantes samarretes i això fa color, que és el que realment ens agrada, ens interessa. És el 4 any aquest i bueno, pues, es veu que cada vegada més compra la gent samarretes, la gent surt al carrer amb les samarretes, i hi ha gent que encara està indecisa amb els colors i ens pregunten què fem d'una colla a l'altra, què fa falta més? I bueno, hi ha els piques, que els germans, un és guillot i l'altre és suat, i bueno, fa gràcia veure tot això. Aquest ha estat el 2è any de la coordinadora de Festa Major com a entitat organitzadora. Després de l'experiència de l'any passat, han tancat aquesta edició molt satisfets. Estem molt contents, tant els meus companys de la Junta com jo, perquè ha sigut una Festa Major molt tranquil·la, però també ha sigut una Festa Major carregada d'actes i tots molt participats i molt viscuts, i la gent em sembla que s'ho ha passat molt bé per el que ens arriba, i és el que una mica valorem tan positivament. El veredicte s'ha donat després de la tradicional botifarrada popular que ha servit per tancar la Festa Major. Durant l'acte també s'han entregat els premis del torneig de petanca.